senyors, molt benvinguts al Saló de l'Avern. On tenim en Henry? Cotó, avui estaràs content, suposo, no? Que tens el bar ple. Mireu quina coseta més dolça. És que no hi acaba de veure massa bé, eh? Si voleu alguna cosa, la toqueu una miqueta, eh? Ara, dolcíssima, encantadora, la Lili. La Susi. Encara que la veieu una mica desganada i una mica alternativa, ei, li va la marxa, eh? Què et penses? Que no em porto de bo jo, o què? Va. Ei, la Colette! Ei, i quin garbo que té aquesta mossa, eh? No em digueu que no. A veure, una bona volta. 1, 2, 3... Sí, senyora. Molt bé, Colette, reina. Una altra de les joies de la casa, portada directament de París. La Brigitte. Parla-los en francès, reina. Je m'appelle Brigitte. Oh la la. Ei, que aquesta és la nova. Baixa una mica això, reina. Puja una mica això. És que és tímida. Ara, dolcíssima i encantadora, eh? Aquí teniu l'Anouk. És tot un misteri. Ei, hi ha gustos per tots, eh? N'hi ha que li agraden peludes, o sigui que hem de tenir la clientela contenta. Ai, i per últim, té raó, ja no me'n recordava. És que és una vella glòria de la casa. La Consuelo Soledad. Portada de Mèxic ja no sé fa quants anys. Què, reina? Somriu una mica. Jo sóc la Marian per servir-los pel que necessitin.
Ya está. Bueno.